I la CUP, per la seva banda, segueix amb presentacions unitàries en clau de vegueria, Penedès, de la seva proposta política per les municipals, que plantejaran a 22 municipis del territori del Gran Penedès, i que el Garraf inclou les candidatures de Vilanova, Sitges, Sant Pere de Ribes i Cubelles. Una proposta política pel conjunt del Penedès que, diu la CUP, vol ser una alternativa a l'actual model econòmic, social i mediambiental caduc i basat en macroprojectes que generen, afirmen, vides precàries als seus habitants. Un model dels copaires que parteix també de la crítica als governs de tots colors que han abandonat, asseguren, l'economia productiva basada en l'agricultura i l'activitat industrial pròpia de la zona i han contribuït a l'enfonsament del sector de la construcció amb deslocalitzacions i tancaments industrials que han destruït centenars de llocs de treball. També recriminen als diferents governs de la Generalitat la seva visió de la vegueria Penedès com a zona logística i afavorint un model de massificació turística que ha acabat derivant en la destrucció del territori i l'especulació d'habitatge. Per la CUP, la seva proposta per les comarques del Garraf, l'Anoia, el Baix i l'Alt Penedès vol ajudar a resoldre el seu encaix entre les regions metropolitanes de Barcelona i Tarragona i no condemnar-les a ser territoris subsidiaris amb poblacions dormitori i grans infraestructures que les travessen. Apostem per accelerar l'articulació territorial per donar millor resposta a les necessitats de les persones que viuen a les quatre comarques de la vegueria. Cal que articulem els diferents serveis territorials amb lògica de vegueria, especialment aquells que afecten a drets fonamentals com l'educació, la sanitat, els serveis socials o la mobilitat. Fins ara el Penedès ha estat planificat d'esquenes a la sensibilitat del territori, sense una proposta territorial pròpia que no fos convertir-nos, com ha dit la Marta, en una zona de pas, una zona turística o una zona de distribució logística. Cal exigir al futur pla territorial parcial del Penedès respecte per als entorns urbans, per l'economia autòctona i per la mobilitat sostenible.